I ho fem ara parlant amb l'Anna Arquer, a qui saludem. Bon vespre. Bon vespre. M'imagino que avui la temperatura del plató és una temperatura gairebé diria que més aviat gèlida. L'hem encertat amb l'americana. Jo crec que és una temperatura dient per les terres de Lleida, de segons quina època de l'any. Anna, avui és un dia per parlar d'aquesta xarxa referèndum d'una banda i també d'una iniciativa d'homenatge a molts municipis que en el seu moment van apostar per consultes, encara que eren consultes més municipals, populars. Com explicaríem les dues coses? D'una banda, per què es crea en el seu moment xarxa referèndum? Crec que el passat juliol la vau presentar en família. Per què? Calia presentar una, diguem-ne, iniciativa que es digués xarxa referèndum? Pensem que sí. Nosaltres, els catalans vivim un moment excepcional. Els últims mesos estem a punt de materialitzar allò que la majoria popular volem, que és expressar-nos amb l'autodeterminació i votar si volem la independència, sí o no, aquest 9 de novembre. Això ve d'un recorregut, evidentment, llarguíssim, amb un punt d'inflexió que es va donar amb les consultes populars, en què es va verbalitzar i, de sobte, les enquestes oficials van passar de no donar-nos la majoria a donar-nos la majoria, es va visualitzar amb unes fantàstiques manifestacions i després hem estat capaços de poder traslladar aquesta voluntat popular en un mandat democràtic amb una acció política oficial. D'acord? Que és traslladar-ho a que aquesta majoria que és social ha de ser una majoria parlamentària. Davant d'aquesta situació dius, bueno, si ja tenim tot això, no? El que va passar és que el mandat democràtic és el de fer un referèndum, com va dir el nostre president Mas, sí o sí amb la legalitat que sigui, no? Recordo, de fet, ara, mentre esperàvem aquí al Punt Avui, al diari, que he vist el 2012 que va fer aquesta declaració, quan deia és ara o mai i el mai no ens el podem permetre, no? Vull dir que, evidentment, aquesta és la sensació i la consciència que tenim de país. Per tant, quan abans de l'estiu va semblar que podia haver-hi un... Sí, va haver-hi un moment en què hi va haver-hi algunes veus que posaven en dubte que realment el 9-N... En dubte o inclús fer un bescanvi, no? Que semblava que s'equiparés un referèndum d'autodeterminació amb unes eleccions autonòmiques, que evidentment no és el mateix ni té el mateix pes. Per tant, vam pensar que com que vam veure que en el país hi havia des de les diferents entitats i organitzacions polítiques que coincidíem amb la mateixa opinió, que és que no és substitutiu, aquest és el mandat, això és el que han votat i els polítics, com bé sabem, no són propietaris dels vots, sinó que els tenen cedits per a fer una tasca que voluntària i remuneradament s'han presentat per a fer. Per tant, aquest és el mandat que cohesiona el país, que té un 80% de suport. Per tant, quan vam veure que es parlaven de plebiscitàries, de plans B, C, el que fos, vam pensar que la millor cosa era coordinar-nos per a tenir un únic discurs i també una única resposta d'acció. No és una plataforma nova, són les mateixes entitats, només que ens reunim molt sovint i consensuem què és el que es pot fer per a donar suport a aquest govern, donar suport a les institucions i als partits polítics per a que tiren endavant això que és aquest mandat democràtic per a fer el referèndum vinculant sobre la independència el dia 9. Hem insistit molt des d'aquest programa que aquest és un moviment molt transversal, que ve de la gent i és la gent la protagonista, però també és veritat que hi ha Òmnium Cultural, hi ha l'Assemblea Nacional Catalana, que dia a dia, diguem-ne, lluiten perquè això es produeixi. Xarxa referèndum, amb què podríem diferenciar-ho de la feina de l'Assemblea o d'Òmnium? Doncs perquè precisament nosaltres marquem una opció política molt clara, que és la de el referèndum sí o sí, tant sí com no, sí o sí, com va dir el president Mas. Treure les urnes al carrer, sí o sí? Sí, perquè és molt... De fet, és que no tenim una altra, perquè tampoc no podem anar criticant si els polítics d'Espanya entenen el que és la democràtica, si després resultarà que els nostres propis tampoc entenen el que és un mandat democràtic, que és que nosaltres hem votat una cosa i, per tant, sabent que hi ha una declaració de sobirania feta el 2010, que ens declarem subjecte polític i jurídic i sabent les majories que hi ha i que és un procés democràtic i que el dret a l'autodeterminació és un dret universal,
que sobre aquest tema també hi ha a vegades alguns punts que no s'acaben de puntualitzar, com que el 9 de juliol del 2004, el Tribunal Internacional de Justícia va definir i va declarar que el dret universal d'autodeterminació dels pobles és una norma erga omnes, és a dir, que no té limitacions ni temporals, ni territorials, ni competencials. O sigui, que allà on hi ha un poble, una nació, amb una majoria social que vol fer un referèndum i autodeterminar-se, perquè la paraula ja ho diu bé, doncs té tota la legitimitat i tota la legalitat internacional per fer-ho, que també després es va dir amb el dictamen el 2010, també del Tribunal Internacional, que evidentment donava una supremacia, donava una importància a la legitimitat per damunt de la legalitat. Per tant, amb tot això, què fem? Que resulta que els nostres polítics, molt encertadament, fantàstic, marquen una data, el 9 de novembre, i el món té clar que el 9 de novembre a Catalunya hi ha un referèndum. El que està clar és que nosaltres, amb tota la feinada des de la coordinadora, amb els 200 observadors internacionals, l'ANC, Òmnium, la quantitat d'entitats que tenim al país, hem estat explicant durant molts anys que som una nació, fent webs, pel·lícules, castells, consultes... Crec que ja el missatge ha arribat gairebé tot arreu. Exacte, però l'important potser no és tant que siguem una nació, o que els altres ho sàpiguen i ho tinguin clar, sinó que el 9 de novembre demostrem que ens ho creiem nosaltres, que som el subjecte i els primers que ens ho hem de creure. Perquè si arribat el 9 de novembre decidim, el govern o qui sigui, els consellers, que sembla que generen dubtes masses vegades, diuen que si el Tribunal Constitucional espanyol pensa que no és legal i ho impugna, hem de sotmetre'ns a aquesta decisió. Evidentment, el missatge que estem donant al món és que tota aquesta sobirania i tota aquesta nació no ens acabem de creure i que realment continuem actuant com una autonomia. Per tant, el que ells diran és, aclariu-se, el dia que realment tingueu clar i vulgueu actuar i esteu preparats per ser un estat, primer heu d'estar preparats per actuar com una nació, i quan uns senyors tenen un problema que no s'entén, perquè és el seu problema de l'estat espanyol, si s'oposa a que fem un procés democràtic com és el del 9 de novembre, com que ells tenen aquest problema, que siguin ells que ho justifiquin a la comunitat internacional, però no nosaltres. Fa només 24 hores, em sembla, el president Mas reunia a tots els consellers i d'aquella reunió en sortia una frase, diguem-ne, bastant de sentència, és a dir, es farà el 9 de novembre la consulta. El que passa és que immediatament sempre surt el qui diu, home, el que tampoc provocarem és que l'estat espanyol col·loqui aquí segons quines coses que no volem que apareguin en l'escenari català. Clar, però jo penso que aquí el que hem de tenir clar és que això no passarà. Hi ha la resolució, l'acte final, de fet el capítol 8, l'acte final de la Conferència de Cooperació i Seguretat de Hèlsinki el 75, que transmet molt bé l'última resolució del 70 de la ONU aquí a Europa, on deixen molt clar que encara que no sigui cos jurídic, sí que és un tractat internacional, un document a tenir present, deixen molt clar que no et pots oposar a un dret universal. Per tant, ells, l'estat espanyol, l'estat espanyol ho té molt fàcil per ara, perquè ells diuen no es pot fer, i sembla que els catalans ja busquin una manera per buscar, i això no és, perquè l'única manera és llavors l'estratègia espanyola, on que saben que no es poden oposar, que no poden venir a treure les urnes perquè seria un descrèdit internacional, primer és fer veure que sí que ho faran, perquè així la gent que s'ho pensin, no? I segon és intentar que els catalans se facin l'autoboicot, o sigui que tu mateix, amb aquestes pors que et creus, no l'acabis fent. Nosaltres hem de tenir molt clar que la legalitat internacional ens avala. I com molt bé diu la filòsofa russa Ayn Rand, no és una qüestió de qui no ens deixarà, és una qüestió de qui m'aturarà. Perquè tu ara, per exemple, em pots dir que no em deixes, que m'aixequi i me'n vagi, i em pots dir que hi ha dos nois de seguretat que jo què sé el que em faran. Però no m'estàs aturant. En tot cas, si et crec... Estic advertint que vull fer aquesta acció. Si et crec no ho faré, però qui m'ha aturat sóc jo, no tu. Doncs és la diferència entre que ells diguin que no ens deixen fer, que diguin el que vulguin. Jo penso que nosaltres hem de tenir molt clar que som un poble, som una nació, ens hem declarat sobirans i tenim tot el dret i el deure a demostrar el 9 de novembre que ens ho creiem. Posem les urnes i si ells tenen un problema que vinguin i ens estreguin, que no ho faran, però en tot cas, si volen que vinguin, que serà el seu problema, però justificar-ho al món. No és el nostre. Amb aquesta rotunditat i amb aquesta manera d'expressar-ho, és evident que si algun polític encara té la gosadia
de matitzar aquestes coses del Tribunal Constitucional i dels arbitratges, etc., valdria la pena que prengués nota de la rotunditat amb la qual explica l'Anarquer el que és, vaja. Jo penso que tots ho saben. És una qüestió de voluntat política, no només dels espanyols, també la voluntat política nostra de portar-ho a terme. Avui mateix un membre de la CUP em semblava haver-lo escoltat avui, que diu, total, si no s'ho creuen, el govern no es creu que acabarà posant les urnes el 9 de novembre, i és un partit que està dintre de la plataforma de partits. Sí, però amb això hem d'entendre que tampoc no és gratuït, o sigui, és com la xarxa és per donar tot el suport, però també per exigir, perquè davant les declaracions que fan membres del Consell, del govern de Catalunya, que dius, bé, per què fas? Això generes uns dubtes que no et situen a l'alçada del moment i que tampoc són justos per tota la gent i tota la ciutadania que tant treballem i tant han treballat per portar a terme això, del qual tu ara t'has sumat fantàsticament, però per fer-ho, no per a desviar-ho, no per portar-ho a altres llocs. Què passa el dia 7 de setembre? Perquè veig que la xarxa fa un homenatge crec que ha merescut a una sèrie de localitats i poblacions que en el seu dia van, diguem-ne, ser pioneres en això de creure-s'ho. Sí, de fet, ho fa el MAPA, l'organització d'Arenys de Munt, que van ser els primers a demostrar que sí és possible, tot i les amenaces, els recursos, etc., que l'Estat hi va estar fent no només a Arenys, sinó durant tot el procés de la consulta. Llavors, jo penso que sí que han tingut un molt bon encert en fer aquest homenatge als 554 municipis, als més de 60.000 voluntaris, a quasi el milió de persones que sí van creure i van treballar i van anar a votar, precisament per això, perquè amb això vam demostrar que tot i les amenaces, jo recordo quan amenaçaven a la coordinadora, als alcaldes, etc., que ens posarien a la presó, i recorda la contesta, que dèiem, és que no teniu prou presons per posar-nos a tots. Vull dir, és sempre el mateix, és un pols que tenim el poble català amb l'estat espanyol. I el govern de Catalunya ha de decidir al servei de qui posarà les institucions catalanes. Si al servei del poble complint el mandat democràtic i la llei internacional, o al servei com a autonomia d'un estat espanyol. Aquest homenatge del 7 de setembre, on ja hi ha confirmades quasi 1 miler de persones per dinar, perquè és tot el dia des de les 12 del matí, amb la coral... I veig el Joel Joan, el Quim Masferrer, el Toni Albà, el Vila de Badal, el president de l'AMI. El Vila de Badal, sí, el David Fernández, de la CUP. Hi ha gent també del tricentenari, com el Mikimoto, la Patricia Gavancho, el Salvador Cardús. Avui també ha confirmat la Muriel Casals i moltíssima gent. Jo penso que és just que tots ens apleguem, ens reunim un cop més per fer aquest homenatge a totes les comissions, 554 que hem recollit alguns dels testimonis que ens han estat passant aquests dies, i són molt emocionants, perquè et dones compte el que va significar en un moment en què no hi havia una majoria per la independència a les enquestes ni estelades pel balcó, el fet que la gent ens autoorganitzéssim per crear aquest escenari positiu i transversal que ens va permetre verbalitzar aquest sí a l'autodeterminació. Jo penso que serà un acte que val la pena que inclús aquells que potser, perquè hi ha entitats que en aquell moment potser no hi col·laboraven i que també vindran perquè no és només per aquells que ho van fer, sinó per tots els que vivim aquests moments històrics i tan especials i excepcionals. Són també una mena de mostres, ja in extremis, per si hi ha algú que afableix una mica la seva actitud. Parlo, per exemple, dels que estan portant endavant des del govern el tema, veure que hi ha gent que està donant suport a mantenir l'actitud. Peti el que peti. Jo crec que això s'està deixant palès d'una manera molt evident. Els moments en què hi ha hagut, així com dius, que un pas enrere a vegades no és ni un pas enrere, és un pas cap al cantó. Que també dius, no, però és que cap al cantó tampoc. O sigui, endavant, perquè estem tots amb el govern. S'ha d'entendre abans que parlaves bàsicament de les plebiscitàries famoses, que sempre surt la paraula eleccions plebiscitàries, que deies que bàsicament és una autonòmiques normals, l'única cosa que amb un programa més o menys unificat, no? Sí, bé, però és que amb això també a vegades sorprèn que nosaltres mateix jo penso que caiem en el bucle de l'argumentació teòrica i ens oblidem una altra vegada del principi de les coses. No té gaire sentit dir que com que no ens deixen, cosa que aquest verb, o sigui, que s'oposen, perquè no ens han de deixar, com que l'estat espanyol s'oposa a que fem un referèndum, escolta'm,
fem unes eleccions on posem que el primer que farem la independència i pensar que, val, com que són unes eleccions, ens assentem, l'estat espanyol s'assentarà i t'aplaudirà. No, tindràs el mateix, si no més problema, perquè amb un referèndum, a part que és un cohesionador, perquè un 80% no són la gent que volem la independència, són la gent que volem votar en referèndum. Per tant, s'entén que ha aconseguit cohesionar això. Però és que a part, Escòcia vota. Què passa? Que els milions de ciutadans europeus d'Escòcia... A Europa no hi ha categories de ciutadans, per tant, no tenen més dret els escocesos que nosaltres. I encara que es digui que Anglaterra, amb això, li dona 1000 voltes a Espanya, la veritat, l'essència, és que Escòcia i el Salmond van dir que ells farien el referèndum sí o sí. No van demanar mai permís. I això ho ha explicat el ministre d'Afers Exteriors del govern escocès, que de fet el vam invitar nosaltres a fer la conferència, el representant del govern escocès a Westminster, i tots ens han dit el mateix, que ells ho farien igual. El que passa que Anglaterra al final va acabar reconeixent-ho, però perquè ni van nombrar ni plans Bs, ni fases, ni res. Mandat democràtic, i és més, el Salmond inclús va dir, escolta'm, sobre el tema de les vinculacions i els tecnicismes, un cop votat farem el que faci falta perquè d'això tracta la democràcia. I això és anar a l'essència, i això és el lideratge polític. I que bonic és desobeir quan l'ordre és absolutament injusta i et dona gust desobeir-la. Clar, obeir el mandat popular i desobeir l'ordre injusta. Estic totalment d'acord. Molta sort aquest diumenge en l'acte del dia 7 d'homenatge a Arenys de Munt. Estàs convidat. I tant. Perquè el cap de setmana, per sort, estic a l'illa tota la setmana, de dilluns a divendres, però abandono l'illa en 2 dies a la setmana.